A Sodeca som especialistes en solucions per evacuació de fums i sobrepressió d'escales que tant són aplicables en l'àmbit comercial com en l'àmbit de túnels de carreteres i obres subterrànies. En els darrers temps hem experimentat un boom en la construcció de túnels on el sistema de ventilació és clau per garantir la seguretat dels usuaris. És crucial que aquests ventiladors per túnels compleixin amb els estàndards més rigorosos. És per això que a Sodeca hem impulsat aquesta unitat de negoci, creant una estructura empresarial i un equip tècnic capaç de cobrir aquestes necessitats. Al tractar-se de solucions destinades a garantir la seguretat de les persones, abans d'entregar els ventiladors, es donen a terme unes proves molt rigoroses dels equips. Les Factory Acceptance Test, anomenades també FAT a les nostres instal·lacions. En aquestes proves es verifica amb el client que tots els requisits demanats es satisfacin.